aquesta és la temporada més ambiciosa, no? Sembla que és el cartell més ambiciós, la programació més ambiciosa, i una miqueta la mida del festival és bueno, la més ambiciosa que hem fet fins ara. El festival tindrà lloc del 25 de febrer fins al 5 de març, sempre fent dos caps de setmanes, i com que fins ara ens ha anat bé de públic i de tot, continuem amb aquest format. Les principals novetats de l'edició d'aquest del 2016, la primera és el casino, aquí on estem, perquè serà la seu del festival. Nosaltres volíem una miqueta que tant pel públic com pels músics, com fins i tot per la ciutat, el festival tingués una seu física, al no ser un festival que té un recinte tancat on entres i estàs tot el rato, sinó que és el recinte del festival, és la ciutat d'Olot. Doncs vam pensar que estaria bé que el festival tingués una seu física on la gent pogués venir a prendre alguna cosa, pogués venir sobretot a escoltar música d'artistes més emergents, artistes més nous, a veure documentals o parlar amb els músics, i també ser un lloc de trobada per tothom. Llavors els dies del festival aquí al casino, de la tarda fins al vespre, doncs serà això, la seu del festival, i hi haurà música, ja us anirem explicant. Aquesta és la primera novetat. La segona novetat, que és una cosa que ve relacionada ja lligada amb el mini del 2015, que és que estrenarem el documental de Xocopà. L'any passat vam fer, estem molt contents, el concert d'homenatge a Xocopà, i llavors a partir d'aquí, a partir del concert, ens vam engrescar amb la col·laboració de l'Institut de Cultura a fer un documental que expliqués el concert, però que era una excusa, que expliqués la trajectòria de la banda de Xocopà, la seva història, i llavors això s'estrenarà el 28 de febrer, i llavors serà un dels actes importants, perquè és la primera producció audiovisual que fem des del mini. El cap de dalt de tot, no és perquè sigui el nom més llarg, sinó perquè ens sembla que s'ho mereixen, vindrà l'Albert Pla, que és un referent, òbviament, en Fermí Muguruza, que és un altre referent, i en Refri, que és com el productor de referència també del moment, amb un espectacle que es diu Guerra. I llavors nosaltres ens va interessar molt, perquè a vegades el mini, que doncs, nosaltres ja ens està bé, fem coses petites, de petit format, a llocs reduïts, aquí al casino, a l'Orfeó, a cases, que és una miqueta la senya d'identitat del festival, però no estem en contra de fer coses grosses. No volem ser, ser minoritaris, sinó volem ser majoritaris, però a vegades costa trobar espectacles que tinguin congruència amb el festival. Perquè clar, aquest espectacle està fet a mida, és un espectacle exprocesso que han fet ells, una producció nova on estan ells tres sols, sense músics, i llavors això lligava molt al festival. És veritat que és una producció gran per nosaltres, llavors parlant amb l'Institut de Cultura i parlant amb en Jordi Serrat, que és el responsable de música, van coincidir que ell també li semblava que era una cosa que estaria bé que Olot es pogués fer. Tenim en David Carabent de Mishima, que ha estat fent unes petites actuacions que va en solitari acompanyat d'un pianista, i que ja ha estat aquest entretemps d'acabar la gira i de fer el nou disc, doncs segurament faran l'últim concert d'aquest format així com que improvisat aquí a Olot, cosa que ens agrada molt perquè ja vam provar de fer-ho l'any passat. I llavors a coses del cartell, doncs contarem amb el senyor Chinarro, que és un dels clàssics de la música independent de l'estat espanyol, un referent per moltes de les bandes que toquen actualment, i per nosaltres és un orgull poder tenir-lo aquí al festival. Ho tenim amb Les Migues, que també és un pal que no havíem tocat encara, la música més flamenca i d'arrel, i em sembla que és una proposta molt, molt canyera de quatre noies que són a nivell musical i artístic són molt espectaculars i molt recomanables. Llavors, bueno, el cartell és molt llarg, Núria Graham, en Mazón i el San José, el sènior que torna a venir, la Vicky Mel, que ensenya el seu nou treball, en Ferran Palau, en Miquel Serra. Tenim representants dels països catalans, o sigui, tenim gent de València, tenim gent de Mallorca, com Miquel Serra i en León Manso. Tenim llavors això que dèiem, que el que ens permet també el casino és poder portar grups que són emergents, en el sentit que encara no han arribat al gran públic, però no els hi veiem un potencial, i com el Ran Ran, els Calavento, la Marion Harper o McDight, i el casino ens permet això, fer un lloc més de venir a descobrir coses que no coneixes tant, i que a vegades és més complicat, i això que el casino és gratuït. Bueno, llavors també hi ha Agnès de Pèpits, que són d'aquí Olot, i llavors també, com cada any, col·laborem, o col·laboren amb nosaltres, en aquest cas,
des del teatre principal, posant, programant una, un espectacle infantil, que aquest any es diu el Beatles per nadons, que són música dels Beatles fins als 3 anys, si no parlo malament, o als 2 anys, que s'entengui que és per nadons, nadons, i només pots entrar si portes un nadó. O sigui, és, no crec que no s'hi demanen el llibre de família, No, no, a mi m'ho van recalcar, que la gent no vulgui comprar l'entrada si no porta, vull dir que és per nadons, per molts fans dels Beatles no podran entrar. I això és, bueno, bàsicament el cartell és, encara queden uns quantes coses més. Dic que les entrades estaran a la venda a partir de divendres dissabte, per consultar a través de la web del Mini, que ja els dirigirà, que hi haurà també algun tipus d'abonaments. I res, que això sempre el Mini és una, nosaltres organitzem des de la Química, que és una associació d'aquí Olot, i llavors en col·laboració amb, en aquest cas, l'Ajuntament d'Olot, cosa que sempre agraïm molt, el suport que sempre ens han donat, i llavors col·laborem amb la Roda, col·laborem amb, en aquest cas, amb la part de música d'Olot, amb el teatre principal, amb els d'Olot.doc també hem col·laborat amb el documental de Xocopà, o sigui, a nosaltres ens agrada col·laborar una miqueta amb la gent que fa coses a la ciutat en tema de cultura i de música,